El Dia de la Dona a Baidoresh s'ha celebrat a ritme de música espiritual africana, gospel i soul. De març de 2016, necessitem recordar que les dones continuem movent el món i necessitem més que mai els feminismes com a motor de canvi. Així ho van fer a principis del segle XX les obreres de la fàbrica tèxtil Cotton. Que com a dona, pues que estem aquí gràcies a les nostres àvies i a les nostres mares i ara per les nostres filles, hem de continuar lluitant i sobretot per aconseguir una llei de conciliació familiar, laboral, que la dona pugui continuar fent algo que els homes mai ens podran treure, que és parir fills i portar a tots els homes i a les dones al món. La lectura del manifest del Dia Internacional de la Dona i els parlaments de les autoritats han donat pas al concert de les Six Sisters, tres germanes d'origen ghanès capaces de transmetre amb la seva veu i la seva energia l'essència del soul i la música espiritual africana. Un espectacle musical que també han volgut aprofitar per transmetre el seu missatge reivindicatiu envers aquesta celebració. Avui especialment deixa que la dona sigui lliure, que la dona pugui decidir, que la dona tingui els mateixos drets. Perquè encara no estem en aquest tot dones, i ho sabem. I com han dit abans, esperem que molt aviat no haguem de celebrar aquest dia. Que no calgui. Que quedin al passat. I que en qüestió de drets, tothom siguem iguals. I saw where I come. When the trumpet